Hi havia una vegada dos germans que vivien en el mateix poble. Un era ric i l'altre era pobre. El germà ric posseïa una granja de vaques i va creure oportú regalar-li la que donava més llet al seu germà, atès que ell no tenia fills i, en canvi, el seu germà sí. Com que aquella vaca donava tanta llet, el germà pobre començà a produir llet, nata i mantega, i de mica en mica deixà de ser pobre per guanyar-se molt bé la vida. Amb el temps, la dona del germà ric començà a sentir enveja del seu cunyat i començà a pressionar el seu marit, el germà ric, perquè el seu germà li tornés la vaca que li havia regalat. El germà ric s'hi va resistir tant com va poder, però tant i tant insistia la seva dona que per no escoltar-la més va cedir i demanar al seu germà que li tornés la vaca. Estranyat per aquella demanda, el germà pobre li digué que ell havia entès aquell regal com quelcom per sempre i que es quedava amb la vaca. De la discussió es va passar als punys i dels punys el tema va passar als tribunals. El jutge va proposar 3 enigmes als dos germans i els va dir que qui els respongués correctament es quedaria amb la vaca. Els enigmes eren: quina és la cosa més forta del món? Quina és la més terrible? I quina la més bonica? El dia següent el jutge els va tornar a citar. El germà ric va dir que la cosa més forta era l'aigua ardent, la cosa més terrible una tempesta i la cosa més bonica una bona collita. El germà pobre va contestar el següent: la cosa més forta és l'amor, la més terrible la mort i la més bonica la vida. El jutge va quedar admirat per les respostes, les donà per molt correctes i el germà pobre es quedà per sempre més amb la vaca. I com t'he contat, ja s'ha acabat.